Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Mira, veus? Iep, s'ha de fer diferent. Benvingut al club. Això és el Club Sol Blanc. Avui, després de passar un agost ben parit, com tots, clar, treballant com rates, doncs avui tastarem bitters. El color, i bueno, quan el fiques a la mà doncs, també és una mica l'aroma, I aquí un que tenim de creació Sol Blanc, dels nostres enciams de l'hort, reditxos i això, que se diu lechuguín. History bitters, són els que ens han ensenyat una mica a fer un tast de bitters. Així en anglès, he tingut de fer una traducció ràpida, I ens diuen que per fer un tast hem de fer amb un glaçó, lligar-li el bitter i amb una mica de soda i podem fer el tast. Començarem igual, del clàssic. Suave, se nota ahí. Ara el bitter trut de taronja, que l'aroma continua estant molt apagat. Ara l'angostura de taronja. Aquí ja puja una mica més l'aroma. L'aromàtic té alguna marca es nota. Aquí no he trobat la marca, aquí tampoc. Aquí sí. El lechuguín és el que té potser l'aroma més fluix, no? Com que no és de taronja tampoc es nota, però l'amargor es nota molt més alta que els altres, Crítica vol dir, ja ho veus, com una cosa negativa. No pot ser una crítica que et pensis que és positiva, n'hi ha molt poques d'aquestes. I la gent quan surt contenta no ho diu, però quan surt emprenyada et posa caldo. Nosaltres ho mirem d'entendre tot i l'agost s'ha de fer. Encara s'ha de fer, encara l'hem de fer. Si això es transformés en una ciutat o en un polígon industrial. Si això fos un polígon industrial, d'aquests que hi ha al costat de les ciutats també, potser el mes d'agost podríem tancar. Amargor, coco, aquest per mi és el que menys, l'amarg i l'aroma. Aquest l'amargor es nota però molt fluixet, però encara ja puja una mica l'aroma. Aquest aromàtic a tope i amargant poc, i aquest amargant top. I aroma més suau. Però l'aroma tan suau no és tant, o sigui, és també aromàtic, té un punt aromàtic, s'assembla més a l'angostura, però no amb el mateix aroma de l'angostura està més basada en un altre tipus de fruits. El campeón és un tast, però és una bona opció això de fabricar-te el teu aroma per poder fer algun còctel especial de casa i donar-li el toc. Potser hem de començar a posar bitters en aquests vins que estan fent ara naturals, que molts estan mal girbats o que venen trinxats perquè han fotut més quilòmetres que l'hòstia. Són naturals però els porten de 300 quilòmetres enllà i llavors venen trinxats. Potser hem de fotre una mica d'angostura o una mica de bitter, d'aquest lechuguín, per exemple, a sobre d'un natural d'aquests sense sulfit i sense intervencions i sense res, que molts ja venen sense res. Li fotem una angostura i llavors ja potser es pot veure. La gent a vacacions necessiten incentius, perquè platja, dutxa i en acabat què fan? Sempre van al mateix puesto, llavors necessiten al·licients. Ta-ta-ta, ra-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Mira, veus? Iep. Sembla fàcil, però hi tinc clients traumatitzats, ingressats, per no treure. Perquè ell deia que el client sempre tenia raó. I li vaig dir no. Quasi sempre té raó, perquè hi ha una majoria de vegades que el camarer té raó, o el barman, o l'amo té raó, perquè el primer interessat en que no hi hagi follon, ni hi hagi mals entesos, ni controvèrsies, és el que treballa. Tenim una pressió fiscal massa bèstia. Han fotut uns impostos tan alts que treballen per pagar. Això és un problema que tenim la majoria d'empreses. Treballes per pagar. Com més treballes, més pagues. Al final, a nivell empresarial, avui dia o creixes molt, a lo bèstia, o molt gran, o et fas molt petit. L'hostaleria encara està agreujat a més, perquè l'hostaleria empresarialment no estem units ni ho estarem, perquè l'enveja és molt xunga. Si jo treballo poc i tu treballes menys, estic content.
Això que has dit tu és així. I si tu et rebentes por ahí no et ve ningú, millor. Hòstia, però sou imbècils. És el que deia la dona, no hi ha hagut mai una vaga d'hostaleria. Hi ha hagut de guàrdies civils, de cirurgians, de metges... Hostaleria mai. No hi haurà, perquè sempre n'hi haurà un que obrirà. Es té que quedar recte. Recte. Gali, gali! Gali, gali! Hòstia. Gali, gali! Ara sortirà, ara. Ara sortirà. Mira. Està xulejant, aquest. Faig malament. Ara m'he donat compte. Mira. Gali, gali! Mira! Perfecte, mira! Recte. Traumatitzat jo aquí, No te preocupes, Rey, que yo te traeré unos mojitos para que te retengas un rato más. Això, tráeme algun mojito.